En la pesca no només hi treballa la Maru Albaise. Al port també hi ha treballs per a fer. Ui, Carmen, a Gandia, ajudarà el seu fill a fer esquers per a la pesca. Vamos, ya estic así. ¿Cómo porteu? Bueno, mira, ya vamos acabando. Ya nos queda poquito y ya... ¿Qué vos queda? ¿No me has hecho ya para acabar la carnada? Sí, ya la tenemos preparado. Ahora, pues ya está. Que preparar ya. ¿Qué ya está ya? ¿Qué está ya? ¿Cuántos? Pues habrán cerca de 80 a 100 kilos. De 80 de más, ¿eh? ¿Tantas 100 kilos de caballa a partir para el carnada, para el besugo? Para el besugo. Madre mía. Que te dais a la... ¡Uf! Están preparant la carnà per anar-se'n a pescar el besugo. El dilluns, o sigui, la nit del diumenge a dilluns, la madrugada, la matinà, i s'iran per buscar i pescar el besugo. Se n'aniran, estaran de 2 a 3 dies fora de casa perquè se van lluny, la pesquera, el calaero està molt lluny, entonces no compensa anar i tornar el mateix dia. Entonces se'n van i estaran de 2 a 3 dies fora pescant sense tocar port. Això què és? Això és caballa, la filetegem i la posem en sal, val? I mantenen salmuera hasta quan ja anem al besugo, ja es dediquen a anar al palanc en el besugo, ja està ja el xicoteig, altres els xicoteig, que és el que es punxa en l'ham. És la carna, el cebo, pel peix, pel besugo, es punxa en l'ham. El besugo va minxar-se-ho i és quan es queda agarrat a l'ham. Ramon, a 5 quilos de sal no en falten. Ja estem. Això gasta molta sal, molta. Molta sal. Pues portarem ja, no ho sé, també 10 o 12 quilos de sal gastades. Per què al besug li agrada tant la caballa? Pues, vos que el diga la veritat. Jo ho he provat perquè sempre sentí que la caballa és el millor que n'hi ha. Després està també el garín, diuen, la pota, però a mi el que més m'agrada és la caballa. I després al salar-la, pues es queda dura i aguanta més l'ham. Aguanta, i com hi ha molta profunditat, quan baix a baix, si no és algo dur, sols baixant de la pressió ja perdria el cebo de l'ham. Per això esto aguanta més, més dur. Per això és sol gastar la caballa. Eixe peix, per mi que menja tot el que vega per ahí, li tira. Perquè vosaltres hem provat pescar en altres tipus de cebo i sardineta, un boqueró, un calamar, el que li fiques, i ho menja tot. Tota esta caballa vos la guarden o la compreu? No, la comprem, la comprem. La caballa es compra. Si hi ha alguna barca que és de cerco, que estigui així en el port, que per casualitat hagi entrat al port de Gandia, i ne porta, doncs la comprem a ells. En vez de vendre en subhasta, la comprem a altres per carnar. I si no, que no tenim sempre, entonces, mos anem a comprar-la a proveedors. Quin tipus de peix pesca el teu fill? El meu fill, que si sempre fa la pesqueria que més fa el meu fill, és el palangre. Ve palangre al besugo, ve palangre en deurà, palangre en la roca, agarrant dèntols, meros, pagres... El pescador mai descansa. Mai, mai. És que això no es veu, això és faena que es fa en terra o a vegades a bordo, perquè ara si se me'n va 2 o 3 dies, igual si les acabara, doncs tindrien que fer-la a bordo. Però són faenes que no es compta i també es té que fer. Avui no he eixit a la mar, avui no he eixit a la mar perquè llevant el palangre que portava de l'altra pesquera que va canviar ara al besugo, doncs entre canviant els aparejos i preparant la carna i tot, se li passa el dia. Entonces, feina que es fa en terra que no es veu en la mar. Ramon, molta sort amb el besuc. Moltes gràcies. Adéu.